L'art és el que jo sóc capaç de donar. És una mica com jo em comunico amb tu, que no et conec, tu vas a veure la meva exposició i tu veus allò, no? Aquesta és la meva forma de transmetre, o sigui, és relació, és una forma de relació, no? Diguem-ne que hi ha un dia a dia, hi ha un pas a pas, i sobretot el que t'agrada és arribar a coses clares, a veure't clarament, no? Per tant, l'objectiu és aquest. Vull fer el millor treball per mi. És a dir, és una forma de ser egoista, però perquè també vols donar el millor als altres. M'agradaria no reconèixer-me tant, i per això amb algunes peces em separo bastant, em distancio. Però al final l'he memoritzat tant i memoritzat tots els aspectes que van amb aquest treball que aleshores m'hi reconec plenament, no? Però potser sí que en el fons jo necessito reconèixer-me, no? Sobretot per anar una mica, per crear unes certes seguretats, no? Tot i el que et deia que m'agrada el món més elàstic i tot això, però unes certes seguretats. Jo també me'n dono compte que hi ha coses que m'arriben perquè ja les havia arribat a pensar, de forma molt intensa. I ara, vulgues o no, s'encaixen. En el moment en què faig les maquetes ja es va encaixant tot, no? I penso que estic fent sempre una mica la mateixa idea de dibuix o pintura, sempre una mica el mateix espai. Mou molt poc aquest espai, no? O sigui, jo penso que sóc un artista d'un sol quadre, que estic fent sempre el mateix quadre, no?